Xona i el Pansit. El Corró i la Wendy fan un equip. En Pop i la colla són divertits. Sempre s'ajuden, són bons amics. Pop el Manetes. Ens en sortirem? Pop el Manetes. Sí, i tant! La Misha, el Flautí, Frac i el Carbassot juguen plegats, fan el tabalot. Pop el Manetes. Ens en sortirem? Pop el Manetes. Sí, i tant! El Super Esquitx. Atenció a tothom, avui hem d'anar a fer un espigó flotant a la vora del riu. Rock and roll! I uns amarradors per a la casa flotant de l'Ela Stevenson. D'acord, Bob. Sí, cap problema. I mentre vosaltres treballeu, jo aprofitaré per fer dissabte a la casa flotant. Ben pensat, Ela. Va, doncs, anem per feina. Ens en sortirem! Sí, i tant! Uf, ja ho veurem. Oh, mira quins aneguets. Que bufons que són. Ah, sí? Aneguets? On? Ai, no, m'han caigut les fustes! Que se les endú l'aigua! Ei, qui ets tu? Les Kids, ja les agafo. De debò? Com? Ben fàcil, fixeu-s'hi. No, para! Ai, no puc mirar! Mira, mira, no t'ho perdis. Flota! Que flota? Hem sentit una esquitxada molt forta. Ha sigut un peix? Ha sigut una ànec? No, ha sigut el superesquitx. El superesquitx? Ho dius per mi? Sí, m'agrada. Sóc el superesquitx. Ha! Veig que ja coneixeu l'esquitx. És la nova màquina amfíbia de la Vall dels Girassols. Amfíbia? Què vol dir això? Es diu amfibi, Corró. Vol dir que pot anar per terra i per aigua. Ah, que ben pensat! Ha sigut una passada. I tant! Has rescatat les fustes! Ets com un superheroi! Rescatador fantàstic! Sí, una mica sí. Uau! Perdoneu, val més que me'n vagi cap a l'hotel. No vull arribar tard el primer dia. Per cert, on és l'hotel? Doncs segueix el riu i gira a l'esquerra. Gràcies, ja tinc ganes de començar. Ah, tu deus ser l'esquitx. Sí, corro pels camins com un quad, navego per l'aigua com un patí i sóc un superheroi rescatador fantàstic. Però si aquí no cal rescatar res. Però si arriba el cas, ho faré. Ja, en fi, la teva feina serà portar i recollir clients de l'hotel i portar-los a fer excursions per la vall. Esquitxtàstic, ja puc començar. Perfecte, perquè ja ens han demanat una excursió. Hola, Esquitx. Em dic Isabel. Hola, Isabel, puja. Tinc moltes ganes d'anar d'excursió i passar una tarda agradable i relaxant. Serà molt més que relaxant, serà esquitxtàstica. Ha, som-hi! Esquitx, espera! On vas si no saps cap a on has d'anar? És veritat. Com que és la primera excursió, jo també vindré per ensenyar-te el camí. Bona idea, Dicky. Cap a on tiro? Tot recte! Aquest és un dels molts camps de girassols que tenim a la vall dels girassols. Oh, que interessant! Ei, mireu aquest. Ah, sí, aquest és el trac. Està... Enfonsat en el fang i jo sóc el superheroi rescatador fantàstic. A rescatar-lo! Ostres, què ha passat aquí? Que et venia a rescatar. Em pensava que estaves enfonsat en el fang, però ara hi estic jo. No, jo no. Només passejava pel camp. Tranquil, que t'ajudo a sortir. Sóc el superesquit, sóc jo qui hauria de rescatar els altres. Ho sento, Isabel. És la primera excursió. Ens has de perdonar que no vagi gaire bé. Ja, ho sento. Procuraré que a partir d'ara tot vagi com una seda.
Ja som al riu. I arriba el moment més emocionant de l'excursió, la travessia pel riu. Pel riu? Això sí que serà relaxant, que agafarem una barca. No caldrà. Som-hi! Avant tot, Skitch! Què? No, espera, para, que ens enfonsarem. Ai, quina gràcia! Flotem! Que bé! Quina meravella! Navegar pel riu sí que és relaxant. Sí, molt bé, Skitch. Mira aquell pobre gos! L'he de rescatar! No! Skitch, espera! Oh! Corre, gosset! Puja a bord! No, que vas tot mullat! No! Ai! Oh! No ha sigut gaire relaxant, tampoc. Ho sento, Isabel. En fi, almenys ja no tinc fang. No cal patir, el superesquitx és aquí! He rescatat el gos! El trasto no volia que el rescatessis. Li encanta enfilar-se en aquella roca. Mireu, ja hi torna a ser. Què? Ostres... Aquesta excursió cada vegada va pitjor. Ai, ho sento, Dicky. Ho sento, Isabel. I encara no he rescatat a ningú. Fora. Aquest balancí ja no el necessito per res. Ela! Hem de deslligar les amarres un moment. Però tranquil·la, la casa no anirà gaire lluny. El pensit aguantarà les amarres i acostarà la casa a la riba quan hi hagi els amarradors nous. D'acord, és el dia perfecte per fer-ho. Avui el riu baixa molt tranquil. Que bé! Ara sí que és agradable, que relaxant. Oh, no! El corrent s'endú aquella casa! Però no patiu, el superesquitx no deixarà que s'us endugui al riu! Ai, no! Ja hi tornem! Esquitx, què fas? Alto! Què passa? Tranquil·la, no tinguis por! El superesquitx és aquí per rescatar-te! Skitch, l'Ela no necessita que la rescatis. I ara cauen els mobles que tenia a la coberta. Què? Oh, no. S'ha acabat. Ja no rescataré ningú mai més. No seré un superheroi. Però, Skitch, ara sí que necessitem que siguis un superheroi. De què serviria? Cada cop que intento rescatar algú, enredo de mala manera. Això et passa perquè t'hi llances sense preguntar si cal que els rescatis. Ah, sí? Sí, Skitch! O sigui que això sí que és feina pel superesquitx? Sí! Ah, doncs va, si dieu que sí, tothom enrere, no patiu! El superesquitx pot més que el riu! Visca el superesquitx! Gràcies, sort n'he tingut de tu. Ets el meu superheroi. Esquitxtàstic! Almenys ja he rescatat alguna cosa. M'encanta aquest balancí vell. Doncs te'l pots quedar. He aprofitat per canviar els mobles de lloc i ja veig que no m'hi cabrà. Gràcies a tots. És perfecte. Em sap greu haver-te esgarrat l'excursió per la vall dels girassols. No hi pensis més, Skitch. Passar la tarda asseguda al meu balancí a la vora del riu és molt més relaxant. Sí, ja m'ho penso. Skitch, demà ja no t'acompanyaré. Faràs l'excursió sense mi. Sí, i et prometo que no rescataré res. Si no veig que és necessari. Apa, Skitch! Ui, ho sento.